Després de Franco la transició va començar. El retorn de l'exili la gent va celebrar. El president Tarradellas l'any 1977 va tornar i la Generalitat va ser restablet amb un decret. El 10 d'octubre de 1977, un gran clamor: ja sóc aquí, una frase plena d'amor, perquè la història és una cançó. La Constitució espanyola de 1978, la gran raó, perquè la història és una cançó. La Constitució espanyola de 1978, la gran raó. L'Estatut d'Autonomia l'any 1979, per Catalunya un gran pas endavant, amb un dret nou. El nou Estatut va néixer del consens, després de l'aprovació del poble, un gran encens. Les institucions pròpies van tornar a manar, la democràcia i l'autogovern es van consolidar. Amb la Constitució i l'Estatut, la base legal, els nous Mossos d'Esquadra van ser una realitat.